portaveu d'Iniciativa, Alberto Ibáñez, té vostè la paraula. Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, lògicament, felicitar a tots els grups per aquesta declaració institucional. Però jo crec que aquesta moció, com bé ha explicat el regidor de Comunicació, ha d'anar més enllà de TV3 i parla de la llibertat d'expressió i és aquí el problema. Jo recordo quan el senyor Alberto Fabra era alcalde de Castelló i apostava per TV3 i en canvi quan entra en el despatx de la presidència i la Generalitat ja no li sembla tan bé, deixant-nos perles tan significatives com que si le llaman Comunitat Valenciana i el mapa del País Valencià desapareix de l'oratge, podrem parlar, demostrant que clarament és per voluntat política i no per una qüestió legal. Jo crec que això és molt important i ens ve a la memòria molts la frase del mestre Fuster de «El País Valencià serà d'esquerres o no serà». Dit això, jo crec que en aquesta moció el que aquest Ajuntament ha d'apostar és per la llibertat d'expressió, una llibertat d'expressió que ha de fer-se extensible. Jo també estic d'acord en que Canal 9 pugui veure's a Catalunya, però una Canal 9 lliure, i recorda el comunicat dels treballadors i treballadores, el comitè d'empresa de Canal 9, denunciant la manipulació de les imatges de la brutalitat policial a València. Llavors, jo crec que és molt important el fet que la llibertat d'expressió siga extensible a totes les cadenes i per això des d'Iniciativa, des de Compromís, apostem per TV3, apostem per la llibertat d'expressió i apostem i demanem que Acció Cultural del País Valencià, que ha estat durant anys el motor de la transformació sociocultural al País Valencià, li se retiren les deudes. Moltes gràcies.